mira, soc la Marta, ell és el Tierno. Hola. Tots dos hem participat en el projecte amb tu. És un projecte de mentoria que ha durat 6 mesos. Nosaltres ha durat una miqueta menys perquè ens ha enganxat el Covid pel mig, però hem intentat mantenir la relació. En un principi ens hem fet unes trobades d'un cop a la setmana, unes 2 hores, 3 hores, i bàsicament ens hem dedicat a caminar molt per Tarragona i a xerrar, a explicar-nos les nostres vides, el que fem el dia a dia i fer-nos una mica de companyia durant aquesta estona. Hola, yo soy el Tierno. Me ha gustado mucho participar en este proyecto. Me ha gustado mucho conocer la Marta y hemos hecho muchas cosas. Por ejemplo, ir a la biblioteca, ir a ciudades que nunca he ido. También durante el confinamiento hemos mantenido el contacto. Hablábamos en vídeos, me ha enseñado recetas y bueno, me ha encantado mucho el contacto. Me llamo Mamadou, soy de Gambia, tengo 18 años, estoy con Ángel en el proyecto de AMCU. Hemos hecho muchas cosas durante los 6 meses, sobre todo me ha ayudado en el ciclo de soldadura, porque me costaba en el ciclo del FOL, en la asignatura del FOL, y me ha ayudado mucho. Bueno, me llamo Ángel, estoy con Mamadou, que para mí ha sido una experiencia muy interesante conocer a una persona de la categoría humana que tiene Mamadou, que no me lo esperaba realmente porque había prejuicios respecto a las personas y demuestra que las personas, independientemente de su origen, pueden tener un gran valor y aportar mucho a la sociedad. Yo confío en Mamadou y que haga grandes cosas por Catalunya i per Espanya. Doncs jo soc el Joan i durant aquests 6 mesos he estat participant al projecte amb tu, fent de mentor del Bilal, i bé, durant aquests mesos ens hem trobat aproximadament un cop per setmana i hem fet des de simplement quedar per veure'ns, parlar una estona, aprendre alguna cosa, des d'activitats culturals, visitar els museus, també hem fet alguna excursió, alguna ruta per aquí, per l'entorn, i en el fons donar-li un cop de mà a fer xarxa, conèixer el nostre país i el nostre entorn. Me ha gustado mucho este proyecto, estaba muy bien. Hola, buenas, yo me llamo Saad Belhasbi y estoy aquí apuntado en este proyecto del kilómetro cero y es que de verdad me ha gustado esta experiencia que he pasado aquí con la mentora y con nuestros compañeros. He conocido bastantes cosas. Con la mentora hemos conocido la ciudad de Tarragona y hemos conocido bastantes cosas. Hemos ido a conocer pueblos y muchas cosas. De verdad, me ha gustado la experiencia. Doncs bueno, jo em dic Núria i també aquesta experiència com a mentora per mi ha sigut impressionant perquè he fet altres projectes de voluntariat, però com aquest, que m'ha tocat molt el cor, i sobretot conèixer una persona tan increïble, tan forta i tan valenta com el Saad. I res, el que ha comentat ell, hem fet diverses coses, conèixer la ciutat i sobretot parlar molt de la seva experiència i jo intentar ayudarlo a moltes cosas. Hola, buenas, me llamo Mohamed, tengo 19 años, vivo en Tarragona y lo que he aprendido en el proyecto me he conocido muchas nuevas cosas, lugares nuevos y me he tenido un poco de idea de cómo mueve el trabajo y la tema de eso, el trabajo y tal. Y también he aprendido, me ha sufrido más de aprender más idioma y estamos mejorando más idioma y conozco más sitios nuevos. Ha sigut un projecte molt bonic. Feia temps que feia voluntariats socials i em vaig assabentar d'aquest projecte i vaig tindre la sort de conèixer el Moja, que
Ell diu que ha après moltes coses, però jo n'he après moltes més, perquè quan convius amb una persona diferent a tu i que també t'explica les seves coses i tot això, ha sigut una manera d'un aprenentatge i veure que valorar molt més les coses que tenim al nostre voltant, valorar molt més coses quotidianes per nosaltres que per altra gent no ho és. I això també ens ha apropat molt i hem compartit molt punts de vista sense intentar el convèncer ni ell a mi ni jo amb ell, però comparar coses tal com les feia ell, tal com les feia jo, i a partir d'aquí anar construint una amistat, i ara puc dir que sí que és una amistat. Al principi és forçada, com si diguéssim, perquè te trobes i dius, ens hem de conèixer, però ara ja mica en mica ja va anar tirant endavant. Amb tot el tema del Covid hem pogut parlar a través del WhatsApp, de les noves tecnologies, no hem perdut aquest contacte i ara amb moltes ganes de tornar endavant i de seguir aquest projecte. I de convidar a tothom que si vol fer un projecte així és una passada. Aprens molt i veus moltes coses.